Així ha quedat el vehicle de l'home detengut al barri del Coll d'en Rabassa de Palma. La persecució ha començat passades les 12 de la nit a la plaça de Progrés, quan ha advertit la presència de la policia motoritzada i ha començat a fer maniobres estranyes. A partir d'aquí ha circulat a gran velocitat i botant-se els semàfors en vermell per l'avinguda d'Argentina i el passeig marítim, fins a arribar al carrer Cardenal Rossell, on ha perdut el control del cotxe i ha xocat contra la barrera d'un negoci. L'home ha fugit a peu fins que l'han interceptat en una terrassa. Al vehicle també hi havia una dona que ha estat atesa per ferides lleus. El detengut, de 25 anys, havia trencat repetidament un ordre d'allunyament respecte d'uns familiars de Son Banya. Ara està en espera de passar a disposició judicial.